El nostre projecte bueno, és una cooperativa, que com a cooperativa es dirà Prospeccions en Sorra, és SCL, però el projecte en si, la marca, vindria a ser, li direm la Bullanga. S'orienta en la idea d'oferir un servei de creació de rutes, de rutes de promoció del patrimoni cultural històric de la ciutat de Barcelona, en aquest cas, però diguem en clau alternativa. Partim d'una base de desconeixement pràcticament total en la majoria d'àmbits de màrqueting, de publicitat, de temes financers, no cal dir. I per tant necessitàvem ajuda, necessitàvem un cop de mà en tots aquests temes que desconeixíem completament. L'opció de tenir un assessorament personalitzat que ens han anat animant des del primer moment en què la idea podia funcionar i en aquest àmbit concret, en el nostre cas, per la línia del tècnic d'Economia Social i Solidària, doncs és un suport personal que valorem molt.